arribant, com he dit, a l'àrea ja d'aquí on esmorzarem, a l'àrea de l'autopista del Baix Ebre. Una cosa important que no he dit és els que no porteu aigua o beguda, convé que carregueu aquí. Perquè encara que hi ha fonts en el camí, suposo que amb l'anticicló i el temps que fa que no plou, temo que puguin estar seques o contaminades. Què tal? Això m'agrada que saludis. Ah, i que hagis vingut també, eh? Escolta! Ah, sí? Què tal? Molt bé. Anem a la Roca Foradada, venen ser foradets tots. Digues alguna cosa, guapa. Ai, gràcies. Saps què passa? Que allà tenia aquell tros de la casa que era asfaltat i havia anat bé per ficar el culant allà. Ja he pogut maniobrar. Aquí ho hagués tingut més curut. Ja vas gravant això? Grava el paisatge. Aquesta és la gent que és el més maco. Amb una cara de mico com jo. Molt bé, sí. Ara vaig... Ja estan aquí. Que ens jubilin, espero no fer servir la gent. 2 anys? Hola. Vinga, Mercè, que ja ho tens, això. Ho tens al bote, ja. Sí, el Jordi anava darrere nostre. Sí, segur. Albert, tu obres tu. Sí. No, bueno, ja... Perquè hi ha algun moment que s'havia de desviar la cosa. Sí, no, continua. Són 200 metres, ja no són 2 quilòmetres. 2 quilòmetres, quasi una miqueta pujadeta, però jo crec que... Com estàs? Ja ens podem veure. És gravant a tothom. Sí. Un nom més gran que aquest. Ah, muy bien. Bueno, aquell és el més gran de Catalunya. ¿Ustedes cuándo se mantenía cero? Què és això, diu? Un poda. Uy, Pepe, vamos a ver tu cogote. En la filmación, ¿a que sí? ¿Estás grabando ahora? Sí. Bien. No sé. Sí? Vaig a veure aigua aquí. Tenía dolor. No, y me va. Y llamó a la enfermera que se meta en la mama, que le... La font aquella esplanada, heu vist aquella bassa? Allà la font del Burgà. Ara, tot això d'aquí sota és el bosc del Burgà. No, és igual.
Bueno, digues alguna cosa, la meva estrella preferida. Això és fantàstic. Molt bé. Això és molt xulo. Fes És les... molt maco, eh? I tant. Fes fotos del lletero que les posaré... Sí, ja n'he fet. Molt bé. Que surtin les lletres, eh? Home. Trec la protecció. Espera. No sé, tens molts miradors aquí ara ja. Hola. On estaves? És intens. No sé per què, m'agafa una eufòria, és intens. Ja ho saps. I aleshores ja dilluns arribo i dic, ja ho tens bé. El tio han de baixar per aquí, per aquesta banda, per la pedrera. Jo, amb el mal fort... Estem esperant per fer la foto, senyor. Fer una foto? Molt bé. Bueno, no és foto, és pel·lícula. Pots dir qualsevol cosa que queda gravat, eh? Al revés. Al revés. Al revés. Sí, y bastante gent ja. Un pal, dos pals, tres pals.
darrere davant. Presente, amic Garcia, amic Josep Garcia. Present, amb la nostra memòria. Un aplaudiment per ell. Depèn del que jugui. Jo ho sabia. Ara, escolta'm, jo porto a fer la paella aquí dalt, Passa. El que vas fer a la pica d'estat, vull fer-lo aquí mateix també, vull dir que no ve d'aquí ja, Font del Burgà. Tot han vingut. Hi ha marques? Per aquí hem pujat, no se'n recordeu? Sí, senyor, sí. Agafeu les marques vermelles i blanques. Sisplau, Ara ja és el mateix camí que abans. Hi ha la foradada. Sí, on està el mig? No, ni 1.000. Som-hi. Que la motxilla que porta el Carles pesa 30 quilos. Això no surt a la... Trencareu la branca, Si es penja el Manel ja no asseguro l'arbre jo. Home, pesa però no tant. Quan peses, Manel? 100 quilos. Va haver una època que ho va reduir. Sí, vaig arribar a passar 98 fa una setmana, però les 3, no? Menjant fora de casa, per la feina aquí, feina allà, malament. Oh, que bé. Que bé, nou. Però tinc dubte. Ve el Llorenç o no ve el Llorenç? Esteban! Esteve! Què? És per aquí baix, no? Què diu? És per aquí. Què diu? Hem pujat per aquí abans. Abans he pujat per aquí, ara. Sí. Sí, segur. Però és que hem comentat que s'havien posat aquestes pedres perquè les plaques per aquí. Vinga. Sabia que heu arribat a la font, canvi. Existe plantilla justa para un zapato. Sí, porque te las hace el hombre este que voy yo, te las hace... Bueno, hay hambre, ahora todo el mundo come. Mira, té, apunta'm els teus correus perquè t'enviï les coses. Que no. No, era... Era molt bé. Bueno, que vaya dia, no, Josep? Sí, un dia molt maco. Això, en aquesta temporada, o sigui, que faci aquest dia, tot mes de febrer, tothom amb màniga curta. Escolta, res, increïble, Una botada. Sí. Ja. El peix, no, és el més important, el peix. L'arròs i el condiment. Exacte. Llavors, vaja, que la cosa es presenta immillorable. Molt bé. Fa gràcia, aguantes
És com la gota aquesta... Depèn de la gana que tingui. Jordi, pots pessigar? Molt bé, gràcies. És tot. Sur geográfico. Sur. Este Este de Mafal, sur. Bueno, això és un recordatori. Más. Bueno, no sé gaire més. Mira aquí a l'esquerra, aquesta que maca. Arriba. I aquesta altra. es la petita que está. Esa. Es la petita que está. Esa y grande. Sí, sí. Son para Baloyes. Ara ja Amb plomes i tot. Mireu aquí l'arròs. Oh, està dissecada, aquesta està dissecada. S'assemblen molt. No ho recordo, però... El camino es el que no has hecho. No volies aus? Mira si n'hi ha aquí daus. Ja veig, ja. Mira si n'hi ha aquí daus. Mireu si hi ha daus. És que... Aves. Mireu si hi ha daus. És que... Aves. És que aquí el Josep Maria diu que no n'hi ha. Diu que li tornem els calés, Esteve. El Josep Maria Rebull diu que li tornem els calés. Sí, sí. No veu aus.